farem una altra petita sessió d'explicació de per què a Catalunya hi ha aquestes retallades tan brutals que hi ha, perquè la culpa no és de les retallades, sinó del fet que no hi ha diners. Ara anem a intentar aclarir una mica els conceptes comparant què és el que Catalunya aporta a Espanya comparat amb altres grans plans d'aportació de diners. Per exemple, el Pla Marshall o la reunificació d'Alemanya. Per qui sigui prou vell per recordar-ho, el Pla Marshall va ser un pla que els Estats Units d'Amèrica van proposar a l'Europa que havia patit la guerra. Van proposar un pla de donar-los diners perquè aquests diners els ajudessin a reconstruir els països que havien quedat afectats per la guerra i perquè tots aquests països, fossin els que havien perdut com els que havien guanyat la guerra, ressuscitessin. En aquest petit treball s'explica com s'han fet els càlculs per demostrar això que estic explicant. El Pla Marshall, que va ser fet a Alemanya l'any 47, els càlculs que estem fent comparen l'aportació de cada ciutadà americà, que és el que va donar els diners. Cada ciutadà americà va deixar de tenir uns diners que es van donar a Europa. Per tant, aquests càlculs comparen l'aportació de cada ciutadà en el seu moment i en el seu territori pel Pla Marshall, per la reunificació d'Alemanya i per la supervivència de l'estat espanyol finançat per Catalunya. O sigui, aquesta aportació de diners que va fer el Pla Marshall eren diners americans que es van donar a Europa amb unes certes condicions, evidentment, perquè Europa es tornés a posar en marxa després de la guerra. La reunificació d'Alemanya, que va ser fa 20 anys i la podem recordar tots, va ser el mateix. L'Alemanya oriental era rica i l'Alemanya oriental era pobra. Aleshores, l'Alemanya oriental va decidir, d'acord amb l'Alemanya oriental, ajuntar-se i crear una altra vegada l'Alemanya que havia sigut abans de la guerra, sense comptar el que s'havien annexionat els nazis, o sigui, l'Alemanya estricta. Per tant, aquesta reunificació d'Alemanya també va ser pagada pels ciutadans alemanys de l'un i de l'altre cantó, que van pagar per refer l'economia, fonamentalment l'economia de l'Alemanya oriental, però no deixa de ser uns diners que es van posar a Alemanya perquè Alemanya se n'aprofités, tornant a crear riquesa que, així com després de la guerra no hi havia recursos per fer fàbriques, a l'Alemanya oriental també hi havia molt pocs recursos, fins i tot de coco, per ressuscitar, per dir-ho d'alguna manera, per tornar-se a crear. I el tercer punt que tocarem és la supervivència de l'estat espanyol finançat per Catalunya. O sigui, Catalunya està aportant molts diners a l'estat espanyol des de fa molts anys. Per tant, el volum aquest podem pensar que és semblant en el volum que es va moure a Alemanya l'any 89, o podem pensar que és semblant en el volum que es va moure pels Estats Units a Europa l'any 47. Amb la gràcia que l'any 47 el Pla Marshall va aconseguir que Europa es revifés. A Alemanya Oriental l'any 89, amb els diners que va rebre l'Alemanya Occidental, també es va refer. I el problema és que els diners que Catalunya dona a Espanya no serveixen perquè Espanya es refaci. I per tant, si a Castella-La Manxa no hi havia indústries abans d'aportar-hi els diners, ara tampoc no n'hi ha. I si a Extremadura no s'hi han fet fàbriques és perquè aquells diners que s'hi han empleat, que són molts diners, s'han enterrat allà, però no han servit per crear, o sigui, no han servit de canya perquè la gent aprengués a pescar, sinó que senzillament s'ha quedat els peixos, se'ls han cruspit i ja no. Un país solidari que els diners que té, una part els cedeix per una causa, ve de saber
quina causa, però el cedeix per una determinada causa. Per tant, per ser solidari, cal complir fonamentalment, i aquí s'ha complert, amb 3 premisses. Primer, hi ha d'haver-hi la voluntat d'ajudar a qui ho necessita. Els països que volen ajudar tenen la voluntat d'ajudar. Segon, la quantitat de diners de l'ajut ha de ser pactada. O sigui, s'ha de dir, aportarem tants diners i vosaltres espavileu-vos per fer amb aquests diners el que considereu que heu de fer, però nosaltres aportarem tants diners. I el tercer punt era, l'ajuda ha de ser limitada en el temps, o sigui, no pot ser eterna. Aquests tants diners per any durant tants anys. I això dona una quantitat total de diners que en el cas de la Marshall i en el cas de la reunificació alemanya s'han complert. El Pla Marshall, que va ser finançat pels Estats Units, va aportar 97.000 milions de dòlars d'aquella època, que ara seria una altra quantitat, però després veurem quina és. I això era equivalent a l'aportació per persona de 165 euros per any. O sigui, cada americà va aportar 165 euros que va deixar de tenir perquè el seu govern va gastar aquests diners amb això. Cada americà va aportar 165 euros per any, que vol dir un 1,23 de la renda personal de cada persona. Cada persona tenia una renda i a partir de que es va fer això va tenir un 1,23 menys cada any. I, per altra part, per la reunificació alemanya també va ser el mateix. Per la reunificació alemanya, l'Alemanya Occidental va destinar 600.000 milions d'euros cada any durant 10 anys. Això era el pacte. L'Alemanya Occidental, la República Federal, va dir cada any proporcionarem 600.000 milions d'euros per revifar a l'Alemanya Oriental. I això equival al voltant de 1.000 euros per persona i any, o sigui un 3,75% de la renda personal de cada alemany. Un 3,75%, que és una bona quantitat de diners que cada alemany va deixar de tenir perquè es van emplear en fer que l'Alemanya Oriental... Aleshores, el dèficit fiscal crònic de Catalunya respecte a Espanya fa que en els darrers 10 anys s'hagin deixat d'ingressar a Catalunya 22.000 milions d'euros cada any, que és el mateix que dir que Catalunya ha aportat a Espanya 22.000 milions d'euros cada any. El mateix que van fer els americans amb el Pla Marshall o el mateix que van fer els alemanys aportant diners a l'Alemanya. Però amb gràfics potser es veu més clar. Aquí hi ha l'import actualitzat amb milers de milions del Pla Marshall, 97.000 milions, la reunificació alemanya, 600.000 milions, i el dèficit fiscal de Catalunya, que són 22.000 milions. Com que el nombre d'habitants dels Estats Units en aquella època era 147, si dividim una cosa per l'altra és quan ens dona el número de dòlars que cada habitant dels Estats Units va posar, o el número de d'euros, ara està transformat en euros, que cada habitant de l'Alemanya federal va donar per revifar el seu país del costat. I aquí hi ha els 3.000 milions d'euros que cada català està donant, els 3.000 euros per persona que s'estan donant cada any a Espanya, que es deixen de percebre, que és com si es donessin. Què vol dir això? Que aquestes quantitats són brutalment diferents. O sigui, el que va pagar els americans era una petita quantitat cada any de 4 anys. El que van pagar els alemanys era una quantitat més grossa cada any durant 10 anys, i el que està pagant Catalunya són aquests 3.000 euros, 3.000 milions d'euros, però sempre, sistemàticament. No és que siguin ara sí i un altre no. Llavors, això que no compleixen cap de les 3 premisses que havíem dit que eren fonamentals per ser solidari. Els catalans no hem decidit mai si volíem ser solidaris o no. Ens obliguen a ser solidaris, a punt. Els americans, el govern americà va decidir donar diners. El govern alemany va decidir donar diners. Nosaltres, ningú no ens ha preguntat si volíem donar diners o no. Senzillament ens els han tret cada any i, per tant, no ens ho han preguntat. Per altra part, l'estat espanyol no ens ha dit mai la quantitat de diners
fins que no s'ha estirat de mala manera, no s'ha aconseguit saber quina era la quantitat de diners que Espanya deixava de pagar-nos. Ara ja se sap, però fins a l'any 96 era un absolut secret, les balances fiscals no es publicaven i per tant de cap manera aquí se sabia què passava, fins que els bancs com el Funcas, que és la Fundació de Caixes d'Estalvis, i el Banc de Bilbao, etc., van començar a intentar saber quins eren els números que hi havia a Espanya. I és com van començar a aparèixer aquests números que s'han concretat amb aquesta monstruositat actual de 22.000 milions d'euros per persona, 22.000 milions d'euros per any. Per tant, fins fa poc l'estat espanyol no ens ha dit la quantitat de diners de l'espoliació fiscal, ara ja la sabem. I pel tercer punt, la durada en el temps, així és com el Pla Marshall van ser 4 anys i el Pla de recuperació de l'Alemanya Oriental van ser 10 anys, el nostre pla de temps és indefinit. O sigui, nosaltres sabem que fa 10 anys estàvem esquitxant diners i diners i diners a Espanya, fa 5 anys també, ara també, i pel que sembla, a no ser que fem un cop de cap, l'any que ve tornarem a pagar 22.000 milions d'euros i l'altre tornarem a pagar 22.000 milions d'euros i això no es pot acabar perquè no està pactat que s'hagi acabat. Senzillament, el govern de Madrid ho ha fet així i ha fet l'impossible per no donar aquests números i quan els ha donat s'ha quedat bastant tranquil. Bueno, jo ja he donat els meus números, us esquilem, és veritat, i què? Aquesta era la possible resposta. Doncs moltes gràcies, ha sigut molt curt això, però és per agafar una mica de consciència de quines són, de com es fan les coses ben fetes i de com ens estan imposant a nosaltres les coses, per tant, de manera mal feta. Moltes gràcies per haver escoltat.